el fer un bon crespell necessitem un quilo de farina, mig tassó d'oli, 200 grams de saïm, 50, suc de dues taronges, 5 vermells d'ou, 300 grams de sucre i una llimona rajada. I tot ho mesclam aquí. Ara estic fent tot 250 grams de saïm. Ara posem mig tassó d'oli. I seguim remenant. Jo crec que ja està bon. I ficar un quilo de farina. I ho mesclam, ben mesclat. I aquesta recepta no s'ha de passar. Després ho hem de aprimar. Agafem una bolleta. Això és de primeró. I en el primador plenarem la pasta. I us posem a la sopa d'enguany, no? En la part que s'obre ho tornem a primar.